La consellera d'Hisenda, Ruth Merino, ha presentat a les corts el pressupost del seu departament per a 2024 que ascendeix a 470 milions d'euros i és de presidència de 184 milions d'euros. Merino ha dit que el Consell no retallarà en qüestions essencials com educació, sanitat o serveis socials i que es tracta d'uns comptes realistes. Estan convençuts que poden optimitzar els comptes i evitar duplicitats enfront del que va fer el govern anterior. Jo crec que, que com he dit... Bastante difícil ha sido con lo que nos hemos estado encontrando durante estos pocos meses que llevamos, eh, no solamente, como digo, todas esas promesas y acuerdos que se iban a quedar en papel mojado, yo no sé qué hubieran hecho luego ustedes porque estaban toda a medias y, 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 por, y por arreglar, sin informes y sin presupuesto, eh, sino también cosas como los... Pues cientos y cientos de millones de facturas en los cajones, que aquello parece más un baúl que, una, que un cajón en cada una de las consellerías. El PSPB acusa a Ruth Merino de presentar unos contes que no son reales y que generarán mes déficit y mes deute. ¿Cómo va a cuadrar estos presupuestos? Porque no, no están cuadrados. No están cuadrados. Porque la previsión de ingresos es falaz. Y lo que más me preocupa a mí ya no es solo eso, sino que lo hacen recortando servicios. Por tanto, más deuda. ...i menos serveis públics. Eso no és es un govern del canvi. eso és es un govern del canvi, senyora Merino. Compromís ha tillat els contes d'Opax... ...i ha acusat el govern de Mazón... ...de presentar uns pressupostos... ...que redueixen el desenvolupament econòmic... ...i social dels valencians. Que, com deia, el full de ruta del senyor Mazón... ...està clar, ¿no? deixar una administració anorèxica... ...crear un escenari ideal on l'empresa privada... Pues, ...tinga eh, un jardí de jocs. Una part d'aquesta empresa privada, clar. No, no tota, la, la dels amics, per dir-ho així. Vostès haurien de posar una miqueta de llum... Eh, en estos contes. La opacitat impera en estos contes. Tenim una partida de 5 milions d'euros en presidència de eh, projectes estratègics genèrica, on no sabem on van a invertir aquests 5 milions d'euros. No diuen res. Merino ha insistit que els pressupostos són responsables i reals i que compliran amb el dèficit enfront des de l'anterior govern de Ximo Puig.